Més a prop del punt de les 8 de la tarda, és hora de saludar a la Sheila Toledo, analista de fons externs de Creant Crèdit Andorrà. Anem als mercats. Hola, Sheila. Molt bona tarda, Carles. Començo fent-te un petit spoiler perquè m'he informat, perquè vegis. El Banc Central Europeu ha retallat els tipus i això segur que tots els oients amb hipoteques s'alegraran d'aquesta notícia perquè els hi va com anell al dit. Sí, i a mi també, jo també estic molt contenta. Doncs sí, Carles, però abans d'entrar en detall en aquesta tan esperada notícia, repassarem les dades macro d'interès. Començarem per l'eurozona, on vam veure com el sector manufacturer, que tot i que continuava en zona de contracció, mostrava signes de recuperació al maig, assolint la seva lectura més alta en 14 mesos fins a 47,3. I augmentava també la confiança empresarial en les perspectives futures del sector, fins a màxims de 2 anys. Cara hi creu, Carles, ja que a l'altre costat de l'Atlàntic l'índex ISM manufacturer americà registrava una contracció més gran del previst a nivells de 48,7. No obstant, el sector serveis remunta amb força a prop del 54, compensant així el seu efecte. Tampoc positives eren les dades del mercat laboral, on les noves vacants van caure a nivells no vistos en 3 anys i un ràtio de vacants aturats que es va contraure marcant mínims del 2021. Amb el que totes aquestes dades evidenciaven certa debilitat al mercat laboral i certa desacceleració del creixement als Estats Units. Ara sí, Sheila, què ens pots explicar dels bancs centrals? Tenim 2 notícies. La primera és que el Banc Central de Canadà es va convertir en el primer país del G7 a retallar els tipus d'interès. Van començar retallant 25 punts bàsics fins al 4,75, com era previst, i incloïen el seu missatge referències a futures retallades i l'inflació continua disminuint. I la segona venia del BCE, com bé has avançat, que complia amb les seves expectatives reduint 25 punts bàsics als tipus per primera vegada des del març del 2016. No obstant, s'ha de dir que no obstant aquesta baixada s'ha de dir que va vindre acompanyada d'un augment en les seves expectatives d'inflació, limitant el marge per a noves retallades en el curt termini i portant a una normalització monetària més gradual. Es descarta una nova baixada al juliol i es posa en dubte la de setembre. Passem als inversors. Què han fet i com s'han comportat els mercats? Primerament, Carles, si et sembla, farem un repàs ràpid de com han tancat els mercats al mes de maig. Un mes de maig en el que hem continuat veient com les borses marcaven nous màxims, tancant amb alces del 3-4% per a Europa i per sobre del 5% per a Wall Street. En ambos costats de l'Atlàntic destacaríem pel seu bon comportament el sector financer amb beneficis i tecnològic per sobre del 5% i en el bàndol oposat, oci i autos cedint per sobre del 3%. Les matèries primes també reculaven en més d'un 2% per al petroli i un 5% per al gas natural. I per aquesta setmana empitjorava el sentiment inversor pels dubtes generats després de les mostres recents d'alentiment de l'economia nord-americana i sobre el futur full de ruta del BCE després d'aquesta primera retallada de tipus. No obstant, aquesta setmana les borses tancarien amb lleugers beneficis de l'1% per a Europa i del 2% per als Estats Units. En quant a sectors, destaca el sector salut i consum estable en aquest cas, que són sectors més defensius, amb guanys d'un 2%, i com no, també el sector tecnològic. Per la contra, l'energètic seria el més castigat, cedint més d'un 2%. I seguint amb energia, l'OPEP decidia estendre fins a finals del 2025 les retallades de producció, el que seria gairebé un 6% de la demanda mundial, per la caiguda d'aquesta demanda, fet que feia recular aquesta setmana el petroli un 2%. No obstant, el moviment més marcat ha estat per a les corbes, on hem vist caigudes en els rendiments de fins a 20 punts bàsics per als trams llargs i 10 punts bàsics per als 2 anys, deixant el tipus al 3% per als 2 anys alemany i per sota del 5% vist fa unes setmanes fins al 4,7% per al tresuri americà a 2 anys. Ara, Sheila, seré jo qui et demanarà un spoiler per a la pròxima setmana. Doncs bé, per la pròxima setmana destaquem la inflació americana del maig i en quant a bancs centrals serà el torn del Banc de Japó i la més important, la de la FED, on malgrat no esperem canvis, sí estarem atents a la roda de premsa posterior per intentar anticipar els pròxims passos de Powell. Estarem atents del Banc de Japó, de la FED, i com cada divendres ens ho detallarà la nostra analista de fons externs de Creant Crèdit Andorrà,
Sheila Toledo, gràcies i bon cap de setmana. Bon cap de setmana, Carles.